m'agradaria presentar-vos la feina que estem fent aquí al Saló de l'Ensenyament. Aquest any ens hem dedicat al Saló de l'Ensenyament des del Consorci a explicar el que és la formació professional a la ciutat de Barcelona. Ens ha fet molta il·lusió aquest projecte, és un projecte nou, és un projecte innovador, és un projecte que ha intentat canviar l'estètica i la manera d'explicar la formació professional, perquè el que hem volgut és explicar les activitats que es fan a les escoles de formació professional i als centres formatius i, a més, hem volgut afegir tota una explicació visual del que és tota aquesta feina que es fan als centres de la formació professional. Em va fer molta gràcia el primer dia que ens van dir «Escolta'm, vindrem a gravar-ho i no utilitzarem ni un cable». Ostres, clar, per nosaltres això, com que no utilitzarem ni un cable? No tirarem cables? No, només necessitem wifi, necessitem potència de wifi, però per això, a més, us ho gravarem tot amb mòbils. Amb mòbils? Clar, estan utilitzant noves tècniques que també ens ajuden a fer entendre que la formació professional és nova.